Bé, la veritat és que el meu primer any no va ser l'any 76, sinó que va ser l'any 77. L'any 76 hi vaig anar com a espectador i l'any 77 va ser el primer any en el que jo vaig treballar al Teatre Grec amb un espectacle que es deia Home en Blues, amb la locomotora negra, era el grup d'estudis teatrals d'Horta, i és un espectacle que vam estar fent al Teatre d'Horta durant la temporada, i aleshores ho vam estrenar a Horta, i l'any següent al Grec vam anar-lo a fer al Grec, al Teatre Gran i tot això, i el recordo molt especialment no només perquè va ser la primera vegada, sinó també perquè era com molt emotiu i molt important per mi trobar-me en un teatre com aquell, amb música de jazz, amb un espectacle de 43 poetes que eren o bé cantats o recitats i ballats, i en tinc un record meravellós, magnífic, espectacle dirigit pel Pep Montanyès, i potser és com tot, no? Com els amors, el primer amor és aquell que no oblides mai, doncs en aquest cas el primer amor va ser l'Home en Blues que vam fer l'any 1970.